Ara fa 20 anys que vaig néixer. Des de molt menuda he escoltat històries d'un element de la natura que es defineix i dona forma al nostre territori. El riu escultor dels impressionants canons de Cofrents que serpenteja per la ribera buscant el mar. El de la Mairà, el dels Ponts de Ferro, el que rega els nostres camps i nodreix l'Albufera. Ell dona identitat a la comarca i dibuixa el nostre paisatge. El que tantes vegades ha reclamat l'espai que li hem estat ocupant en moltes ocasions i reflexivament. Però no és d'aquestes històries sobre el que vull parlar-vos avui. Fa 20 anys, quan jo vaig néixer, el Xúquer estava en greu perill. Per sort, hi havia persones disposades a lluitar. Persones compromeses que no han parat des d'aleshores, perquè tots i totes puguem tindre un futur al costat del nostre riu. Fa 20 anys va néixer Xúquer Viu. Sorgí com una plataforma ciutadana a la Ribera per exigir la paralització de les obres del transvasament Xúquer-Vinalopó des de Cortes de Pallars, que amenaçava amb deixar el riu pràcticament sec en la Ribera i l'Albufera sense aigua. El 28 de maig de 2005, a Sueca, Xúquer Viu, amb el suport de moltes organitzacions i ajuntaments, va reunir més de 15.000 persones en la manifestació contra el transvasament Xúquer-Vinalopó. Fou una mobilització històrica en defensa del Xúquer i l'Albufera, que aconseguí que es canviara la presa d'aigües del transvasament al punt més baix del riu, a Cullera. Si s'havia d'enviar aigua al Vinalopó, abans havia de circular pel riu fins a la seva desembocadura. La lluita no ha acabat, perquè el pla hidrològic ha repartit més aigua de la que el riu realment té, perquè s'han legalitzat milers d'hectàrees de regadius il·legals a la Manxa Oriental i es permet la sobreexplotació continuada dels aqüífers que històricament nodrien el nostre riu. Ara, aquests aqüífers ja no li aporten aigua, perquè no s'han fixat els cabals ecològics suficients per a garantir la vida al riu, perquè es continua contaminant el riu sense que es prenguen mesures per a evitar-ho. Per això, des de Xúquer Viu hem seguit treballant per recuperar la salut del riu i dels aqüífers, perquè és un patrimoni comú de totes i tots, i no podem permetre que uns pocs facin negoci sobre explotant-lo, que comercin en la seva aigua i el deixin sense vida, perquè només els ecosistemes sans podran fer front als efectes del canvi climàtic. A Xúquer Viu sabem el que volem i ho continuarem exigint. Sense aigua, sense rius, sense marjals i aqüífers, no hi ha vida. Volem que el Xúquer porte uns cabals suficients, amb unes aigües netes i plenes de vida. Amb bosc de ribera a les seues vores i sense espècies invasores que alteren l'ecosistema. Volem recuperar la qualitat de les nostres aigües subterrànies perquè és la millor garantia de tindre aigua per a beure en temps de canvi climàtic. Volem un riu on puguem banyar-nos per viure i gaudir. Volem un riu viu. I ara, més que mai, totes i tots som necessaris. Som Xúquer Viu!